I l'esporting de Maó femení ha fet història avui. Ha aconseguit l'ascens a la segona divisió. L'equip d'Andrés Egea s'ha proclamat campió de la Lliga Autonòmica en superar per 3-1 a l'Independiente. Després de tancar la primera meitat amb empat a 1, Estefania i Clara Villanueva han donat la victòria a les menorquines a la segona part. L'Sporting jugarà per primera vegada a una categoria nacional amb la companyia del Collerense i el Son Sardina. El destino ha querido que fuera en casa y así. Muy bien, muy contenta, muy felices y no sé, a disfrutar hoy. Content perquè has arribat a l'escolafons d'una temporada molt llarga. La veritat és que acabar així a casa teva amb un partit com aquest, la veritat és que les elles s'ho mereixen. Les xiques han aconseguit l'ascenso, ara el treball de la directiva, reunir el pressupost i ho farem.